Doncs precisament, per fer una mica de prèvia d'aquest partit i saber quines són les sensacions de l'equip, tenim ja amb nosaltres l'Ona Vila, jugadora del CAC 7 Balomano Granollers. Ona, què tal? Benvinguda i gràcies per ser amb nosaltres. Sabem que tens poc temps, heu acabat ara l'entrenament. Gràcies, Ona. Com pinta aquest partit del divendres amb el Superama a Vera Vera, les líders de la Lliga? A més, venint de perdre la pista del Porriño en un partit on no sé si preferiu oblidar-lo, aquest partit, el de la pista del Porriño. Hola, Miqui. Bueno, primer de tot, bona tarda. I bé, sí, de fet, demà afrontem el partit que també donarà tret de sortida a la segona volta de la Lliga. I la veritat és que començar havent jugat el partit contra el Porriño dimarts, a part de que s'hi suma una càrrega física, en aquest cas també se'ns hi suma una càrrega emocional, ja que considerem que va ser un partit en el que no vam estar a l'alçada i no vam estar al nostre nivell. No ajuda massa, no? Hi ha hagut el Mundial, l'aturada pel Mundial, a més la Lliga va aturant i arrencant, passen inclús un parell de setmanes sense que jugueu. No és excusa, entenc, no? Entenc que no us voleu agafar això, però sí que no ajuda, no? Aquest calendari de la Lliga. Està clar que tots els factors condicionen tant per l'aspecte positiu com per l'aspecte negatiu, perquè que s'aturi la Lliga de tant en tant també permet un descans, una recuperació, inclús uns moments i unes maneres de treballar que no ens podem permetre durant els mesos en els que hi ha molts partits seguits i molta càrrega, però no, tot i així no és cap tipus d'excusa i menys, tampoc crec que és la manera d'afrontar la derrota. Seria una mica com enganyar-nos a nosaltres mateixes. Llavors, el que ens ha de servir és d'autocrítica i aprenentatge i per començar la segona volta amb un xip totalment canviat. Què va passar, Porriño? Què és el que entenc que ho heu estat analitzant, ho heu estat parlant? Què és el que va passar, Porriño? Bé, jo et diria que tot i tenir el partit treballat i un plantejament del partit, com sempre fa i ens planteja el cos tècnic, considero que en moltes de les fases del joc no vam saber cenyir-nos al que més s'adequava al nostre rival, cometent errors que vam anar arrossegant tot el partit. Ara arriba el partit amb les líders, amb aquest Superama a Vera Vera, que només ha perdut un partit i n'ha empatat un altre. De fet, aquest, ho explicàvem ara a la peça, van empatar el partit amb el Valladolid, l'últim partit que han jugat. Com se li pot fer mal al Superama a Vera Vera? Li preguntàvem al Robert, ens donava quatre claus. Com creus, Ona, que se li pot fer mal a aquest equipàs? Doncs, bueno, jo et diria, en primer lloc, que tot i ser el líder i el rival una mica a batre, és una motivació per l'equip, per tant, per descomptat, la il·lusió i les ganes hi han de ser. I, per altra banda, i a nivell tàctic, et diria una mica que les claus del partit són controlar una mica el ritme, ja que elles pugen la pilota superràpid i aprofiten el contragol i el contraatac per fer gols fàcils. Llavors estaria una mica en la clau de controlar aquests tempos, no perdre pilotes per evitar els màxims gols de contraatac i, d'altra banda, que penso que és un equip que fa moltes coses bé, però quan té el marcador ajustat també se'ls comencen a complicar les coses i, per tant, saber jugar una mica amb això ens donarà una mica d'aire i possibilitats d'estar en el partit. Ara ho dic de memòria, però tu ja has arribat a guanyar el Vera Vera, oi? Perquè en temporades anteriors sí que s'ha guanyat el Vera Vera. Tu hi eres a l'equip quan es va guanyar? Jo ara et diria que tinc tants partits i tant una mica confosos. Jo recordo un partit a casa que no recordo si va ser un empat o una victòria de gol a l'últim moment. Sí. I també recordo quan havia estat anteriorment allà empatar també a la pista del Vera Vera. Així que jo et diria que tinc dubtes, però jo no tinc el record. El que volia anar és que per molt bon equip que sigui, se'l pot guanyar. És a dir, sí, això sí. Està claríssim, no, Ona? Sí, i per descomptat ha de ser
el pensament i l'enfocament del partit de demà. Ona, com valoreu aquesta primera volta? Ho parlàvem abans amb el Robert, potser sentiment agredolç, no? Perquè sí que heu tingut partits boníssims i heu tingut fases de joc boníssimes, però també han hagut altres fases i altres partits que no han estat tan bons. Potser una mica allò, la irregularitat, potser, no? Com ho veieu vosaltres, Ona? Sí, doncs bastant com has comentat, la veritat, molt satisfetes en alguns aspectes del joc i també en la consolidació de l'equip en algunes fases, però en d'altres i sobretot amb la regularitat als partits s'ha notat que hem tingut partits que ens han passat una mica de factura, sobretot en quant a punts i a poder-nos enganxar doncs, a més al grup de dalt. Jo et dic que la derrota a Aula va ser també molt dura. Els punts a Guarders també se'ns van escapar i finalment aquesta derrota contra el Porriño doncs, també se'ns ha fet complicada. D'altra banda, hem tingut ajustat, crec, fent ball i és la línia en la que continuarem. Anem acabant ja, no trobarem més temps, però sí que m'agradaria preguntar-te a nivell personal. Estàs vivint aquesta segona etapa aquí a Granollers i la veritat és que se't veu molt suelta, se't veu molt bé. No sé com ho estàs vivint tu, aquesta segona etapa, no sé com... Se't veu que l'estàs disfrutant, que estàs disfrutant a la pista. No sé si això és ben bé així. Sí, doncs la veritat és que sí. Al final jo crec que tots els jugadors i les jugadores sabem que és un camí llarg, no? que arribar a un primer equip, tenir minuts i estar en un equip competitiu és complicat i alhora molt, molt motivador. Per tant, sí, jo m'he trobat com amb aquesta segona etapa, que també ho agafo com una segona oportunitat, en la que crec que estic seguint creixent i que tot aquest creixement es nota a l'hora de jugar i alhora, et diria, a més, en afrontar situacions complicades, no? De dir, doncs que l'Ona que en algun moment hagués afrontat, per exemple, la derrota de l'altre dia, doncs és una altra la d'ara i tot això forma part del creixement. A nivell personal estic molt contenta d'estar aquí i de l'equip, de com treballem el dia a dia i molt, molt motivada per poder afrontar el que queda de Lliga. I nosaltres estem molt contents de tenir-te, Ona, o sigui que endavant i aviam si aquesta segona volta doncs és millor que la primera, tant de bo. Moltíssimes gràcies, Ona, per ser amb nosaltres avui. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Bona tarda. Bona tarda, Ona.